ara per ara el projecte d'estats catalans és utòpic, però val la pena de lluitar. És a dir, l'únic que val la pena de lluitar és per l'utopia. Allò que avui dia és utopia potser no serà el dia de demà. De totes maneres, no tenim res més. Som catalans, som ciutadans dels països catalans. Si deixem perdre's això, ho perdem tot, almenys com a col·lectivitat. Som un poble colonitzat. No podem desfer-nos d'aquesta colonització sense aconseguir la independència. I això no és la independència d'una comarca catalana com és Catalunya, d'una comarca catalana com són els països, el País Valencià, o com és les Illes, o com és la Catalunya Nord, sinó de tots aquests països que podrien conviure molt bé perquè tenen la mateixa cultura i tenen el mateix idioma i podrien federar-se d'una manera perfecta, com no es podrien federar mai amb Espanya, com que en diuen Espanya, que de fet vol dir Castella, que tenen una altra cultura, un altre idioma, i a més un idioma i una cultura tan absorbents, tan egoistes, que els fan nosa el dels altres, i per això ens protegeixen. També a Amèrica protegeixen els indis després d'haver-los destruït. Aquesta és la protecció que se nos dona, la protecció que tindrem, i per tant la protecció que ens destruirà si nosaltres no ens valem de nosaltres mateixos i aconseguim d'una manera o altra ser lliures, amics, veïns, solidaris de totes les coses que s'ha de ser no solament en Castella, sinó en tots els pobles de tot el món, perquè no hem de ser egoistes ni ens hem de tancar. No crec en fronteres, crec en internacionalismes, però respectant sempre tots els pobles, la seva cultura, la seva llengua, els seus usos, costums, la seva manera de manifestar-se, les seves lleis, tot allò que d'una manera o altra ha vestit el tarannà de la gent i que, per desgràcia, aquí, a l'estat espanyol, Castella, que s'identifica amb Espanya i ens expulsa per tant d'Espanya, no ha volgut entendre, no vol entendre, tant si és de dreta com si és d'esquerra, tant si es diu UCD com si es diu Partit Socialista, PSOE. Això és el que sembla intolerable, precisament, de que partits que en principi estan per la llibertat, i llibertat per a tothom, s'entén llibertat amb el sentit d'alliberar els treballadors del seu joc, alliberar les dones del seu joc, perquè hi és, alliberar les races i alliberar també els pobles. Però quan es tracta d'una parcel·la d'aquesta geografia que en diuen Espanya, que no combrega amb la seva cultura perquè en té una altra, que té una altra llengua i per tant no té per què adoptar la seva, aleshores es giren d'esquena i obliden tot allò que és llibertat.